imatges d'arxiu que ens arriben des de la Vall d'en Bas en una jornada de cel més tapat i amb més possibilitat d'algun ruixat o d'alguna gotellada. Avui, en realitat, ens passa un front. Molt bon dimarts, estem pendents d'aquest sistema frontal que no és massa actiu, però sí que ja trenca la dinàmica anticiclònica monòtona i pesada de les últimes setmanes que ha marcat bona part del mes de novembre. Avui, poca pluja, però sí que pot caure alguna gotellada, algun ruixat, entre 1 i 3 litres, que és misèria i companyia, eh? Però menys és res. Per tant, benvinguda sigui qualsevol tipus de precipitació, encara que sigui poca. Imatge, com dèiem, que ens capta amb el Xerba d'Osa des d'aquesta zona de la Vall d'en Bas, com dèiem, fotografia d'arxiu. Què ha de passar de cara a les pròximes hores? Demà serà una jornada interfrontal, penúltim dia de l'any, entre el front d'avui i el front que ens arriba dijous. Per tant, demà dimecres la jornada serà tranquil·la, estable, força encalmada. Això sí, no tindrem un cel totalment blau. Per una banda, tindrem algunes boires, especialment cap a Maià de Montcal, cap a Beuda i cap a Besalú, matinals. També algunes boires a núvols baixos vessant pel Puigsacalm, per Llancers i per Santa Magdalena. A primeríssimes hores del matí, els més matiners, aquells que no tinguin vacances i hagueu d'anar a treballar, doncs probablement ens podeu captar fotografies d'aquesta boira vessant per la serra transversal. Després tot això es desfà, el sol serà el protagonista, però combinat amb bandes de núvols prims que tendiran a fer-se una mica més evidents, més perceptibles i més espesses durant la tarda. A la tarda el cel una mica més enterbolit, de manera més extensa a tota la comarca. Temperatures mínimes que baixen, aquesta nit farà més fred que no pas aquesta nit passada, que hem tingut temperatures clarament per sobre dels 0 graus, poden tornar algunes glaçades, en general de caràcter dèbil. I les temperatures màximes, si fa o no fa, sense canvis significatius, valors entre els 13 i els 16 graus. A la resta de comarques de Girona, també jornada entre front i front, per tant amb un temps tranquil i força encalmat. El sol serà el protagonista, amb bancs de boira matinals a la plana de Vic que poden ser suficientment gruixudes com per assolir la serra transversal i sobre així vessar cap a la nostra comarca, com hem explicat, cap al Cabrerès, cap a les Guilleries, ambient emboirat a primeres hores, després el sol sortirà, però estarà entrenyinat per bandes de núvols prims que també tindran tendència a fer-se més extenses i a fer-se més espesses durant la tarda. Temperatures mínimes més baixes, farà més fred en nocturnitat, temperatures màximes sense canvis importants. I a l'avanç de pronòstic tenim diferents fronts i diferent dinamisme frontal atlàntic a la rere càmera. Dijous, 31 de desembre, últim dia de l'any, amb el pas d'aquest altre front, d'aquest segon front de la setmana i d'aquest front que marcarà el traspàs del 2015 al 2016 amb intervals de núvols. Són fronts que arriben esquifits a casa nostra, aquí les comarques de Girona arriben descafeïnats i es desdibuixen. Per tant, poca pluja o gens, però sí núvols que aniran circulant. Serà el cas de dijous, temperatures sense canvis, el dia de Cap d'Any temperatures més baixes perquè al seu darrere entra una mica d'aire més fred, amb clarianes el dia de Cap d'Any sense possibilitat de precipitacions i dissabte una altra massa frontal, una altra massa de núvols podrien nuvolar el cel, veuríem si podrien caure els primers ruixats d'aquest 2016. Per tant, molts fronts però poc actius pel que fa a precipitacions, però vaja, almenys tenim coses més a explicar que no pas sol i boires cada dia com hem anat marcant aquest mes de desembre. Què els hi sembla si sortim a l'exterior i com sempre gaudim de les seves imatges, imatge de la moixina d'aquests paratges garrotxins que ens capta amb el Xerba d'Osa, aquest cel entrenyinat que repetirà demà, aquesta altra fotografia amb boires matinals i també amb núvols prims que podem repetir aquest dimecres, fotografia de Sant Cristòfol les Fonts, una altra fotografia que ens capta en Xico Riera des de la Vall d'en Bas. Demà a la tarda podem tenir aquesta imatge d'algú uns núvols esquitxant el cel amb una mica de cel enterbolit per sobre d'aquests núvols alts que es faran més espessos durant la segona meitat de la jornada. Boires que ens capta la Maria Mayans des del Lluçanès. En aquest cas, com veuen, tenen una capa poc gruixuda. Són boires bastant fines, arran de terra. Per tant, no són boires que redueixin molt la visibilitat, només a les primers metres del subsol. Fotografia, com dèiem, des del Lluçanès, penúltima imatge o antepenúltima d'aquest paratge de la Cerdanya, imatge que ens capta en Jordi Rovira. Segurament aquests pròxims dies, avui, dijous, dissabte, arriben ruixats de neu en aquesta zona, que podrien emblanquinar novament el paisatge, perquè una mica fa pena la manca de neu que tenim aquest mes de desembre. Imatge, com dèiem, de la Plana Cerdana. Penúltima fotografia de la Garrotxa, imatge que ens capta en Ferran Planella, encara aquests colors de tardor, malgrat ja hem entrat en el solstici d'hivern. I l'última imatge, com sempre, d'agraïment i de suport al grup de fotos d'Olot i Garrotxa,
que van fer una trobada aquest passat diumenge 27 de desembre. Van fer una trobada i molts d'ells són els ulls d'aquest programa, d'aquest espai meteorològic d'Olot Televisió, que ens fan gaudir i ens ajuden a explicar quin temps ha fet, quin temps fa i quin temps farà a través de les seves fantàstiques fotografies. Imatge que ens capta amb Miguel Calvet i amb aquesta fotografia amb moltíssimes cares conegudes de la comarca. Ens acomiadem. Que vagi molt bé. Fins demà.